Així jo he vingut a veure els meus admirats, els meus nebots que heu tocat abans i tocaran darrere, i jo sóc un gran admirador de Lluís, de els infonetes, de que jo era xicotet, jo també soc un compositor, o sigui. L'únic que passa que porta moltes ganes i porta fotuda la gola. I jo volia morir. Crec que tinc el tono. Jo vull uno de vosaltres. M'és igual qui siga, que si sap bien aquesta cançó, jo la vaig entonar. Jo deixo el micròfon este lliure i el que vull que me la continuï. Sí, Puntero. Isca! Yo me fui a buscar un nacido en Cartagena, nacido en Cartagena. Sigue mi lugar. ¡No te apagues! ¡Sí, el puntero! Este es su cuarto. Thank you.